Aquest és l'aspecte que té actualment el parc dels Pinetons de Cardedeu, una vegada enderrocada l'antiga piscina. Diumenge passat, alguns veïns es van concentrar a l'esplanada per recordar antics estius en aquesta zona. Un espai com la piscina dels Pinetons, que és un espai emblemàtic, que a tothom li agradava, a tothom li encantava, que funcionava, que, bueno, sí, ja van dir que al seu moment que hi havia problemes, que costava molt d'arreglar el que sigui. Doncs, bueno, no sé si no es podia arreglar com a mínim, abans de resar-ho d'aquesta manera, potser sí que es pot fer alguna altra cosa. Si més no, consultar la gent abans de fer una acció tan dràstica com aquesta i fer-la quasi amb nocturnitat i a la bogia. Des de l'Ajuntament de Cardedeu asseguren que hagués estat més econòmic crear una piscina nova que no pas renovar la que ja hi havia. De tota manera, això no hagués estat possible perquè el PUM qualifica l'espai com a zona verda. La demolició forma part d'un projecte que pretén crear una zona esportiva a l'espai on ara es fa la Fira d'Antiguitats, a l'altre cantó del passeig. Allà es situarà la futura piscina d'estiu, així com també els equipaments d'esports de raqueta. Això comença amb això i això comportaria, d'acord amb les determinacions del PUM, treure això, treure les pistes de tennis i orientar a l'altra banda de la riera. Això ho van començar amb la modificació de PUM i ara han fet un pas més, netegem-ho. A partir d'aquí, què farem? Tenim demanada una subvenció a la Diputació per fer un pla director, això ha d'ordenar, el pla director ha de mirar com un tot, el parc dels Pinetons, el Pompeu Fabra, la zona d'equipaments, i l'11 de setembre, que la gent potser no està al cas, però el PUM també ha eliminat l'11 de setembre. L'11 de setembre ha de desaparèixer. Aquest projecte a llarg termini contempla que Cardedeu torni a tenir una piscina d'estiu, però on mai hi farà ombra als arbres dels Pinetons.